Espai patrocinat per Essel Free. Bona nit i benvinguts al Cercle Central. Aquest proper cap de setmana torna a l'Hockey Lliga després de 3 setmanes d'aturada per l'Europeu. El Reus Deportiu es posarà en marxa diumenge en la visita del Manlleu al Palau d'Esports. Per cert, un europeu on ha acabat brillant la selecció espanyola que es va imposar a França a la final per un ajustat 2-1. En parlarem de tot plegat amb el Ricard Notario, amb el seu anàlisi i la seva pissarra. També parlarem avui de futbol de la mà del Raül Lucha i la Ingrid Ferran, entrenador i jugadora del Riudoms, que van esgarrapar un punt contra una Europa que encara no coneix la derrota a aquest inici de Lliga. Benvinguts al Cercle Central. Comencem. Ricard Notario, què tal? Bona nit. Bona nit, Edu. No anaves mal encaminat amb els teus pronòstics i Espanya campiona d'Europa contra França. Això sí, jo he estat 2-1, però al final van aixecar el títol els espanyols. Moltes sorpreses, un campionat que serà recordat, crec jo, durant molt de temps. Van veure un nivell de hockey atractiu. Tot i això, França, per molt que molts apostéssim i molts diguéssim obertament que podia donar la campanada, no ens esperàvem que arribés a la final. Jo m'esperava que plantés cara, algun resultat inesperat, no que arribés a la final i que la disputés, i fins i tot m'atreveixo a dir que la mereixes guanyar. Doncs dit i fet, eh? Al final va guanyar Espanya, en parlarem de seguida ara a la pissarra, amb l'anàlisi del Ricard Notario, ja ens espera el Joel, però abans recordeu que aquest proper cap de setmana torna a l'Hockey Lliga, després d'aquesta aturada. Com preveus aquest reinici? Aquí sí que m'atreveixo a dir que hi pot haver moltes sorpreses, perquè els equips hauran preparat de forma fèrrima el seu partit del cap de setmana, sí. Portaran un mes de preparació, hi haurà jugadors que d'aquí un parell de mesos se'ls notarà doncs aquest europeu. Crec que viurem sorpreses d'aquí a la classificació final de la Copa del Rei. Hi haurà resultats inesperats, baixons de forma de molts jugadors i per què no dir-ho, Jordi García és un entrenador que prepara moltíssim els partits. A veure quin Reus ens trobem aquest cap de setmana. Bé, doncs anem a analitzar-ho tot plegat. A la pissarra del Ricard Notario parlarem de l'europeu i també parlarem d'aquest inici altre cop després de l'aturada de l'Hockey Lliga. Joel Gomis, hola, què tal? Bona nit. Hola, Edu, bona nit. Doncs sí, evidentment havíem de parlar d'aquest europeu, si la setmana passada en vam parlar, avui no podia ser menys, i si aquesta setmana torna l'Hockey Lliga i per tant torna el Reus, també havíem de parlar. Ricard, per començar, valoració general de l'europeu. Hi havia moltes ganes de veure hockey, de veure hockey internacional, de veure un europeu a Paredes, que acabarà sent la capital europea de l'hockey, perquè els últims tornejos que s'han disputat allà, si més no, han donat molt que parlar. I bueno, crec que no s'esperava ningú que Espanya guanyés, no s'esperava ningú que Espanya guanyés de la forma que ha fet, però bueno, jo el primer que vaig criticar o posar algun dubte a certs jugadors a la convocatòria d'Espanya, doncs em toca callar, felicitar la selecció espanyola, felicitar Guillem Cabestany per l'europeu. I escolta, la final, crec que França la mereix més, però les finals no estan per jugar, sinó estan per guanyar. Exacte, una final que van jugar França i Espanya perquè en el darrer partit de la fase de grups, aquí cadascú ja pot entrar a les seves interpretacions, Espanya i França va guanyar Espanya 3-1, un resultat que beneficiava els dos equips. Des de Portugal aquest resultat no va agradar gens. És lògic, s'entén, però clar, quan tu fas un format de lligueta, crec que ningú s'esperava que a l'última jornada es poguessin donar aquests condicionants. De fet, miraves una miqueta el calendari, Portugal s'havia fet tota la carta per arribar a la final, descansat, amb una càrrega d'un partit previ menys que Espanya, que se suposava que era l'altre finalista. I amb descansos de pràcticament 24 hores, perquè tots els partits jugaven l'últim partit de la jornada. Sí, sí, a part, la jornada prèvia a la final jugava amb un rival assequible, que els jugadors amb més minuts podien descansar, i bueno, no s'esperava ningú que França, doncs, sí que podia molestar, sí que podia bufar l'orella, però no s'esperava ningú que pogués pintar-li la cara, fins i tot m'atreveixo a dir, a Itàlia i a Portugal de la forma que ho va fer. Van veure uns germans Di Benedetto amb un nivell estratosfèric. A mi això no em sorprenia, perquè els tres germans Di Benedetto tenen un nivell brutal, molt bo.
El porter, també vam avisar-vos, un porter que para, és un porter que si l'escalfes para moltíssim, va parar moltíssim, atreveixo a dir que va ser el porter més regular i el millor porter de l'europeu, perquè Carles Grau sí que fa una final espectacular, però Baptiste Bonneau juga tots els partits. I bueno, la resta de jugadors francesos, molt disciplinats, molt solidaris, molt ordenats, i sabien jugar les seves cartes, i sabien quin equip tenien, qui es podia fer els uns contra uns, qui no, i els rols de l'equip els tenia superclars, la selecció francesa. Una final que va ser Espanya i França, i un tercer i quart lloc, que no s'ha disputat, perquè ahir es va saber, aquest dissabte, per tot, es va saber que diversos jugadors portuguesos havien donat positiu per Covid, per tant, aquesta medalla de bronze queda una mica a l'aire. Veurem quina és la solució que s'acaba prenent. Apostem? Apostem? Apostem. Jo crec que no cal apostar i que tothom sap com es determinarà aquesta tercera plaça. I deixant de banda ja l'europeu, anem a centrar-nos en aquest cap de setmana. Torna a l'Hockey Lliga i el que farem és repassar com està la classificació un mes després de l'últim partit, perquè segurament a tots se'ns ha oblidat una mica que estem en plena competició, en plena temporada regular d'Hockey Lliga. Aquí veiem la classificació amb el Reus 6è amb 11 punts i un Manlleu, que és el rival d'aquest cap de setmana, 7è amb 10 punts. Tanca la zona de Copa del Rei Alcaldes, que evidentment Barça, Liceo, Noia, Lleida, Calafell estan en aquestes primeres places. Ara mateix en zona de descens Girona, Alcobendas i Igualada, Palafrugell, que jugarien al play-out. Per tant, aquest Reus-Manlleu d'aquest diumenge a les 12 és un partit clau per les aspiracions del Reus per entrar a la Copa. Partit molt important, partit dels que el Reus enguany li estan costant. El Reus se sent molt còmode defensant, el Reus se sent molt còmode sortint a la contra. A l'hora de proposar els partits que realment ha hagut de portar el pes del partit, doncs li ha costat una miqueta més. El Manlleu jo el definiria com un equip descarat. Descarat, un equip que també tenen molt clar les seves idees, que defensa dalt, que amb atac plantegen un 2-2 en moltes situacions d'aclarat, molt bloqueig i continuació lateral, moltes portes laterals, i tenen claríssim els jugadors quines són les seves virtuts, quins són els seus defectes, i de ben segur que voldran explotar-ho, perquè així com el Reus ho hem dit abans, el Manlleu també ha tingut tot el mes de preparació per aquest partit, on ells també s'hi juguen molt, amb la diferència que ells no tenen absolutament res a perdre. I és un equip descarat de per si, doncs a veure quin Manlleu veiem aquest diumenge. Sabem que, ho acabes de comentar, i aficionats a l'hoquei ho sabem, que Jordi García és un entrenador que es prepara molt als partits. Quins Reus creus que ens trobarem aquest diumenge i si hi haurà moltes diferències respecte al mes passat? Un Reus que, pel que fa a l'aturada de seleccions, només ha tingut un jugador convocat, en aquest cas amb Itàlia, que va ser Queco Compagno, un Queco que tampoc ha gaudit d'un gran minutatge, precisament. No, és un jugador jove, és un jugador que encara no té galons a la selecció italiana, que segur que els agafarà, perquè és un jugador que m'atreveixo a dir que pot marcar una època de l'hoquei italià. Quins Reus ens trobarem? Doncs Jordi García, ja ho he dit abans, és un entrenador que prepara moltíssim els partits, fins a l'últim detall, és molt polit preparant els partits, i sincerament és una incògnita, perquè no sé, jo si fos l'entrenador no sé si plantejaria el partit amb una defensa molt amunt, doblant a racons, doblant darrere de porteria, anar-los a buscar. No les tinc totes, per què? Perquè el Manlleu és un equip que li agrada molt jugar l'1 contra 1, li agraden els partits, com ja hem dit abans, descarats, oberts, i no sé si me la jugaria això, que és el que el Reus ens tenia acostumat enguany. Ara bé, el Reus té jugadors amb moltíssima qualitat, jugadors que poden guanyar el partit, no té cap jugador que te'l pugui perdre, en canvi el Manlleu sí que té algun jugador que en sé que es pot desconnectar, on sé que pot marxar del partit, tenir alguna errada d'aquestes clamoroses, i bueno, és que el Reus en guanya és una incògnita per positiu, a veure quin porter juga, a veure els jugadors quin rol tindrà, quin jugador es tirarà més del carro. Tinc moltes ganes de tornar a veure el Reus perquè, tot i que els resultats potser no estan acompanyant, és un Reus que la gent que ens agrada veure el hockey, doncs estem gaudint. Un Reus-Manlleu que jugarà diumenge a les 12 al Palau d'Esports. I la setmana passada, aquí, amb aquesta anàlisi, vam començar a buscar el que és el millor Reus. I vam obrir les candidatures per trobar els millors porters i ens han arribat 13 noms. 13 noms que són Josep Llong, Guillem Trabal, Joan Carles Badillo, Pedro Enríquez, Càndid Ballart, Roger Molina, Santi García, Oriol Borràs, Adrià Català, Joan Ignasi Edo, José Luis Huelves, Gerard Montes, Pere Elias i Eric Soriano. D'aquests 13 noms, a partir del gener ja obrirem votacions, ja us explicarem com ho farem. Val a dir, i això aquí és culpa nostra, els jugadors que busquem han d'haver debutat oficialment amb el primer equip. Diem això perquè Eric Soriano, Ricard, si no ens equivoquem, no va debutar de manera oficial amb el primer equip. No, sap greu. Eric, estàs fora. Els seus amics, moltíssimes gràcies perquè s'han implicat molt, la veritat. La veritat és que sí. Reus és una ciutat que viu el hockey.
els aficionats, amics de l'Eric, que són moltíssims, l'Eric és un nano que el Reus Deportiu el coneix tothom, sap greu, però bueno, no va debutar de forma oficial. Jo estava convençut que sí, compartia la Lliga Europea, però ell mateix em va confirmar que no va arribar a debutar. Doncs no pot entrar en aquesta terna. Doncs de cara a la setmana que ve, ja començarem demà, buscarem els millors defenses, així que seguint els mateixos procediments que hem seguit aquesta setmana, a partir de demà ens podeu fer arribar els vostres, els que són els millors defenses i mitjos, els vostres millors noms, que ho recordin al Reus. Ricard, digue'm dos noms ràpid que et vinguin al cap, defenses, va. Diré dos reusencs, un de l'època més recent, Albert Casanovas, i un que ha marcat una època al món de l'hoquei, el xèrif Joan Sabater. Perfecte. Doncs a partir d'aquí, fins la setmana vinent, obrim candidatures de defenses per trobar els millors defensors de la història del Reus. Tots a votar per a participar en aquest sorteig. Ho deixem aquí. Ricard Notario, gràcies com sempre. Fins la pròxima setmana. Amb el Joel de seguida ens retrobem per a repassar la crònica poliesportiva. Anem a la publicitat i el proper dilluns parlarem de com es troba el Reus després d'aquesta aturada per seleccions en aquest partit contra el Manlleu. Petita pausa per la publicitat i tornem de seguida. Bé, doncs, moment de parlar de futbol femení. Ens visita avui al plató del Cercle Central el Raül Lucha, entrenador del Riudoms, i la jugadora Ingrid Ferran. Què tal? Bona tarda, benvinguts als dos. Hola. I amb bones cares, perquè la situació que viu el Riudoms no està gens malament. I, a més, després de l'empat que van aconseguir aquest cap de setmana contra tot poderós Europa, que de 9 partits havia aconseguit 9 victòries i el Riudoms va ser capaç, doncs, de frenar-les. Empat sense gols, això sí, però no deixa de ser un molt bon resultat tenint en compte com arribava a l'Europa, Raül. Sí, hola, primer que res, doncs gràcies per convidar-nos una vegada més al programa. Sí, el partit va ser un partit molt competit, el resultat, doncs, 0-0 ja et diu que va ser molt disputat, l'Europa portava 9 victòries consecutives i nosaltres vam intentar preparar durant la setmana el partit de manera, doncs, que les noies tinguessin eines per, almenys, per competir aquest partit i posar les coses difícils a l'Europa. Sobre la gespa, com ho vau veure? Perquè 9 partits, 9 victòries, és una ratxa que inclús, ho parlàvem abans al micròfon tancat, no? Que abans de començar, només per veure els números que portava l'Europa, ja sembla que vagin a començar el partit guanyant 1-0. Sí, al final, bueno, jo estic lesionada, no vaig poder jugar, però des de fora, almenys jo, he vist que s'ha treballat molt bé les jugadores. El cos tècnic també s'ha preparat molt bé el partit. El Raül és un entrenador que analitza molt bé el rival i es va fer un bon plantejament de partit i clar, està que va funcionar. Doncs llavors ho vas veure millor que a la gespa, eh? Perquè des de la grada a vegades bueno, és millor. Estàvem molt nervioses, des de nervis, fora, però... Amb més nervis. Però sí, molt bé, molt bé. No estava en un mal moment tampoc el Riudoms, de tot i l'empat contra l'Europa. Raül, l'equip venia de 3 victòries consecutives. Esteu en molt bons números, realment, aquesta temporada, a comparació de l'anterior. Sí, bueno, altres vegades que hem vingut ho hem comentat. Som un equip pràcticament nouvingut a la categoria i és veritat que costa adaptar-se, no? I la temporada passada va ser així, la primera volta es va costar molt, però després, doncs, vam començar a encadenar resultats positius i aquesta temporada, doncs, pràcticament des de l'inici, doncs, ja hem començat a sumar. L'equip, doncs, és veritat que ens anem reconstruint cada temporada, però, bueno, més o menys ja sabem què és el que toca cada cap de setmana, coneixem els rivals i treballem, doncs, per això, per intentar sumar els màxims punts possibles, doncs, cada partit. Ara, mirant la classificació, veiem el Riudoms, que ocupa la 7a plaça, està a 8 punts de l'ascens i a 12 del descens, 12 per sobre del descens. Una mica de tranquil·litat, no? Et dona una mica de marge, aquests 12 punts respecte al descens. Sí, però això 3-4 setmanes pot canviar molt. Per lo mateix, perquè els equips que estan a la part baixa, doncs, no deixen de ser equips que acaben de pujar, com el Sant Lluís, com el Fontsanta, com l'Estàdium Casablanca, i jo crec que a poc aniran començant a sumar i, bueno, doncs, esperem, Nantos, continuar amb la dinàmica que portem i anar encadenant, doncs, partits acumulant punts.
són millors números inclús que la temporada passada. Sí que és cert que bé, el Raül doncs, vol anar amb peus de plom, no vol relaxar-se, però sí que és cert que aquests 12 punts... Què hem de mirar, cap avall o cap amunt? Perquè estàs ara mateix a mitja taula. Bueno, al Raül no li agrada mirar números, diu, però... Bueno, igual que la temporada passada, després de... Al començar la segona volta va haver com un canvi de dinàmica i, sí. I va anar a millor, pues, ojalà que no, però podria passar al revés. Llavors, millor tenir els peus a terra i anar treballant setmana a setmana i intentar millorar cada dia, cada entreno i cada partit. Les dinàmiques, que tan importants són. Venia ara, com dèiem, de 3 victòries consecutives el Riudoms, però clar, anteriorment eren 2 derrotes seguides. Depèn com ho miris, a vegades les dinàmiques et poden jugar una mala passada. Sí, perquè també és veritat que a part de l'aspecte tècnic, tàctic, també és molt, i el físic, és molt important el psicològic. I quan encadenes doncs, resultats positius, doncs sembla que aquell partit que vas perdent d'un gol, doncs al final pots empatar, o aquell partit que vas empatant, al final tens aquella jugada al final i pots fer el gol que et dona la victòria, i al revés, quan, per exemple, al principi de temporada, els primers partits a casa, anàvem guanyant contra el Saragossa o contra l'Espanyol i ens van empatar els últims minuts, no? Són dinàmiques que a vegades doncs, van cap a una banda o cap a una altra. Raül, et volia preguntar també per aquesta nova temporada, perquè aquest estiu hem vist canvis també a la plantilla, han marxat jugadores importants com la Lilo, com la Joana Roig, l'Ester, que us vau trobar aquest cap de setmana ara a jugar a l'Europa. Canvis importants, baixes importants, però tot i això, de moment, sembla que l'equip s'ha sobreposat a la situació. Sí, a veure, som al Riudoms, sabem on estem. Aquí a la província de Tarragona doncs, encara hi ha pocs equips doncs, amb aquestes categories i és complicat no?, trobar jugadores i al final doncs, també hi ha jugadores doncs, que van deixant la pràctica de futbol, altres jugadores doncs, les fitxen equips que... que el club doncs, tenen uns altres objectius més ambiciosos i nosaltres cada any doncs, ens hem d'anar reconvertint i hem d'anar doncs, trobant jugadores, sobretot joves, que surten de la base i anar adaptant i anar preparant-les perquè ja sigui aquí a Riudoms o en un altre club de superior categoria doncs, puguin explotar. Cada cop més el futbol femení van sortint nous equips. La majoria d'aquests, lògicament, en categories inferiors no? a la del Riudoms. És una bona notícia, per una banda, que vagin sortint més equips, però també, d'altra banda, tens aquest petit hàndicap, no? que hi ha també més competència. Sí, però al final les que surten beneficiades són les jugadores. Com més equips hi hagin aquí i d'un nivell doncs, interessant, millor per elles, perquè es puguin doncs, practicar el futbol i lluitar per intentar doncs, arribar el més amunt possible. Ingrid, aquest cap de setmana contra el Sant Gabriel, que també porta molt bons números en aquest inici de temporada, ha perdut 2 partits, ocupen la tercera plaça, altre cop partit complicat aquest proper cap de setmana. Sí, però bueno, tot és un repte i només queda treballar, fer cas al que diguin els entrenadors i després treballar el partit. No vol dir que, igual que amb l'Europa i amb altres equips, pues, no vol dir que perquè vagin terceres siguin millors que nosaltres. Contra l'Europa ja va ser complicat, vau poder esgarrapar un punt. Contra el Sant Gabriel, com ho veus, Raül? A veure, al vestuari sempre diem el mateix. Hem d'intentar guanyar el partit i si no el podem guanyar, doncs no l'hem de perdre. Llavors, l'objectiu de cada setmana, sigui el rival que sigui, és guanyar els 3 punts. Nosaltres, com hem comentat, mirem els partits que tenim i a partir d'aquí analitzem i segons doncs, les jugadores que tenim intentem doncs, posar les coses difícils al rival i al camp de Sant Gabriel intentarem doncs, que així sigui. Ja l'última, abans d'acabar, la Ingrid ens comentava que no podia jugar perquè estava lesionada. Et queda molt? Un parell de setmanes. Un parell de setmanes. Esperem. Esperem que es pugui recuperar ràpidament doncs, la Ingrid. Ho hem de deixar aquí. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos al Cercle Central. Moltíssima sort contra el Sant Gabriel. També
pel que queda de temporada. Anirem parlant aquí al llarg de la temporada del Cercle Central. Ingrid, Raül, gràcies i fins la pròxima. A vosaltres. Molt bé, moltíssimes gràcies. Nosaltres anem a la crònica poliesportiva d'aquest cap de setmana. I per acabar el programa d'avui anem a fer un repàs a la crònica poliesportiva. Joel Gomis, hola de nou. Hola Edu, què tal? Què repassem del cap de setmana? Doncs repassarem en futbol, concretament les victòries del Redis per 3-1 contra el Vilaseca, de la Fundació Futbol Base Reus per 5-2 contra la Rapitenca i aquest empat que comentàvem amb el Raül Lucha i amb l'Ingrid Ferran del Riudoms per 0-0 contra l'Europa. 10 minuts va necessitar el club de futbol Redis per fer el primer gol del matí a l'estadi municipal. Adrián Jiménez va avançar els reusencs en el marcador després d'una jugada amb diversos rebots a l'interior de l'àrea. Els ganxets van anar per feina i Adrià Suárez va deixar el partit dat i beneït amb un doblet abans del descans. Primer després d'una gran jugada col·lectiva i pocs minuts més tard va aprofitar una bona centrada rasa per fer el 3-0. A la segona part, el Redis va dormir el partit conscient que els 3 punts ja estaven a la butxaca. El Vilaseca va fer el gol d'honor en els darrers compassos del duel amb una rematada de cap de Sergi Iago. Amb aquesta victòria sumada a l'ensopegada del Cambrils, els reusencs continuen segons de la segona catalana a 2 punts del líder. Victòria importantíssima de la Fundació davant la Rapitenca. Les visitants arribaven a l'estadi amb només una derrota i sent conjuntament amb les reusenques una de les candidates per l'ascens. Les roginegres van sortir al partit amb l'objectiu de buscar els 3 punts i al minut 7, un fort xut creuat de Paula Catalán va convertir-se en el primer gol de la tarda. Qui no va fallar en la seva cita amb el gol va ser la pichichi Irati Lazcano. La 10 reusenca va fer el segon amb un xut ras i pocs minuts després va fer el tercer aprofitant un refús a l'interior de l'àrea petita. Amb el 3-0 semblava que el partit estava sentenciat, però l'expulsió de la portera local Gemma Rius i el gol d'Anna Escribano des del punt de penal deixaven el duel obert de cara a la segona part. A la represa, Esther de Manuel va tranquil·litzar la parròquia reusenca fent el quart i poc després Nayara Sorribas retallaria distàncies per les visitants després d'una gran aturada d'Abril Bosch. Gemma Salvat va fer el 5-2 definitiu en l'última jugada del partit. Amb aquest triomf, la Fundació se situa en segona posició de la segona catalana. El 0-0, que reflecteix el marcador, mostra la igualtat entre Riudomenques i l'Europa. En un partit trebat, l'empat va ser el resultat més just d'un duel que trenca la ratxa de victòries de les visitants. Nou triomf en 9 partits fins que s'han topat amb un Riudom solvent en defensa que ha evitat que els 3 punts marxessin del baix camp. Les grogues van tenir les seves opcions de gol, tot i que l'ocasió més clara va arribar del bàndol visitant. Una oportunitat que va acabar a les mans de Brígida Llevat. Amb aquest empat, les de Raül Lucha encadenen 4 jornades consecutives sumant i se situa en setenes de la Primera Nacional amb 15 punts, a 8 de l'ascens i 12 per sobre del descens. Això pel que fa al futbol i en tenis taula, derrota. Tercera derrota en 3 partits de la Superdivisió del Reus Ganxets-Miró, en aquesta ocasió per 1-4 contra el Son Cladera de les Balears. 3 derrotes en 3 partits a la Superdivisió. Aquesta és l'arrencada de curs del Reus Ganxets-Miró a la competició domèstica, una situació que contrasta amb el bon estat de forma del conjunt reusenc a Europa. En aquesta ocasió va ser el conjunt balear del Son Cladera qui es va emportar la victòria del local ganxet. Colis i Ramírez van perdre els seus duels. L'autora del punt local va ser Svetlana Bakhtina, mentre que els dobles tampoc van donar punts a les reusenques. La setmana vinent, el Reus Ganxets-Miró buscarà la seva primera victòria de la temporada a la Lliga a la pista del Burgo, quarta classificada al grup 2 de la Superdivisió. I no podem acabar el Cercle Central sense dir que aquest cap de setmana l'Ariana Sánchez s'ha proclamat campiona del món amb la selecció espanyola de pàdel. En aquest sentit per a l'Ari. Nosaltres ho deixem aquí. Tornem la propera setmana. Joel Gomis, com sempre, gràcies i fins la pròxima. A tu, Edu. El Cercle Central torna proper dilluns, 2:15 del vespre, com sempre, aquí a Canal Reus. Que vagi bé, bona setmana.